Gràcies, president. Molt honorable president de la Generalitat, quina opinió li mereix el fet que la mesa del Parlament decidís ahir no admetre a tràmit la iniciativa legislativa popular per la que es pretenia aprovar la declaració d'independència? Per respondre a la pregunta, té la paraula el president de la Generalitat. Miri, nosaltres som el govern i el Parlament és el poder legislatiu. I per tant, cada un pren les decisions que creu que ha de prendre. Per repreguntar, té la paraula el diputat. President, dedueixo doncs que li sembla bé i me n'alegro. Però ahir aquesta decisió va evidenciar una divisió entre els dos grups que donen suport al govern. I des del nostre punt de vista sembla ben difícil assegurar una acció de govern, una acció política coherent quan es té una discrepància tan important sobre un tema tan rellevant. L'informe del lletrat major era inequívoc. No es podia admetre a tràmit aquella ILP. I, president, des del nostre punt de vista potser cal ser molt clars al respecte. No es poden prendre acords que se situïn fora de la legalitat. Fins i tot, i ho he esmentat en altres ocasions, una sentència del Tribunal Europeu de Drets Humans ens recorda que les sentències dels tribunals constitucionals són definitives i de compliment obligatori. Ens recorda que quan una autoritat pública rebutja complir una sentència del Tribunal Constitucional està violant els principis de l'Estat de Dret, la separació de poders i la lleial cooperació entre organismes estatals. President, des del nostre punt de vista, fora de la legalitat no hi ha camí. Ho hem dit manta vegades. O més ben dit, potser hi ha un camí, però porta al desastre. L'engany o l'autoengany pot generar, entre d'altres mals, una gran frustració. I la nostra obligació col·lectiva com a diputats i diputades és evitar-ho. I per tant li demano que es comprometi en nom personal i en el del seu govern a actuar sempre en el marc de la llei, perquè creiem que només així es pot servir els interessos de la societat catalana en el seu conjunt. Jo ja sé que en aquests moments una de les consignes més repetides és aquest «ho tornarem a fer». Facin el que tinguin per convenient, però facin sempre dins de la legalitat. Amb ple respecte per totes les persones i per totes les idees, amb ple respecte a les institucions, amb ple respecte al conjunt del poble de Catalunya al que han de servir. Facin el favor de governar i, a més, d'atenir-se a una legalitat que, efectivament, podem canviar si utilitzem els mecanismes i les majories necessàries per fer-ho.